Doncs la Cristina és una persona, és una dona, podria dir, que després de donar moltes voltes a nivell professional va aconseguir, a través d'un treball personal, de conèixer-me més a mi, connectar amb alguna cosa que m'agradés, i d'aquí va sortir, gràcies a molts altres inputs externs, doncs aquesta connexió amb la lectura primer, i després vull dir que és com una reconnexió amb l'escriptura, perquè és una cosa que m'ha agradat des de sempre i m'havia oblidat en un punt de la meva vida. Doncs Les vides de Berta, com el seu subtítol diu, és el comienzo de la història de la Berta. La història de la Berta, que en molts moments podria dir que s'encreua molt amb la història de la Cristina, d'una Cristina petita, d'una Cristina adolescent, d'una Cristina adulta amb aquestes dues vides que podem llegir en aquesta primera novel·la, perquè és la primera entrega d'altres que ja s'estan començant a cuinar, però és una història que segons vaig rebent ja dels meus lectors i lectores, que t'embolcalla i et transporta a tu com a lector o lectora cap al lloc on vulguis anar. Doncs podria dir que ho vaig descobrir en un programa d'escriptores que vaig fer amb una escriptora meravellosa, que és com un gran recolzament per a mi, perquè ella no ve de grans famílies literates, però en realitat a mi m'agrada recordar que ho vaig descobrir prenent un cafè amb la meva mare un dia en què li vaig dir que estava escrivint una novel·la, i la seva resposta va ser: a tu sempre t'ha agradat això. I llavors aquesta frase de la meva mare m'està acompanyant durant tot aquest procés de naixement de Les vides de Berta, i molt més enllà durant tots aquests dies que estic visquent d'il·lusió i de coses boniques. Doncs com és ara, la Berta va néixer després de no guanyar el concurs literari al que la vaig presentar inicialment com un impuls totalment. Quan vaig fer la mentoria amb aquesta escriptora meravellosa que em va com iniciar aquest petit cuquet a la panxa, i la vaig llegir, perquè no l'havia llegit, l'havia escrit però no l'havia llegit. Llavors, a partir d'aquí, sento que va ser quan va néixer la Berta molt semblant a com la podeu llegir ara. Doncs vaig decidir publicar perquè quan, com us deia, la vaig llegir, vaig sentir que mereixia sortir, que mereixia néixer, que mereixia ser un llibre, una novel·la llegida per moltes persones, perquè l'energia i el missatge que ens pot arribar a portar la Berta sento que és molt bonic, que jo ja l'he experimentat, el de donar salts al buit i apostar per lo que ens agrada, no té preu. I per això vaig decidir que havia de tenir forma i no quedar-se dins de l'ordinador. Doncs el camí d'autopublicar és un camí interessant. La veritat és que en cap moment em vaig plantejar contactar amb cap editorial tradicional. En aquest programa que vaig fer també ens van donar aquests dos camins que podíem prendre. I després d'intentar fer-ho a nivell menys que amateur a través d'una plataforma d'autopublicació, vaig decidir fer la recerca d'editorials d'autopublicació i em vaig deixar emportar per un impuls quan vaig contactar amb l'editorial Círculo Rojo, que és amb qui m'he autopublicat, perquè tenen un seguiment, t'estableixen una editora amb la que tens contacte en qualsevol moment, tot el pas pels diferents departaments és molt fàcil, i jo vaig rebre a través d'aquests escrits molta amabilitat i molta companyia també, que crec que és molt necessària en aquest moment de publicació d'escriptora. I us volia compartir que, sense potser una intenció molt conscient durant l'escriptura de la història d'aquestes vides de la Berta,
En aquests últims dies sí que m'he donat compte el per a què o quin és el missatge que pot ser que la Berta et deixi després de llegir-la, o almenys per a mi, a nivell personal, és aquest el missatge que em porta, perquè l'he llegit molts cops, de que tot és possible per a tots, que no hi ha només certes coses per a certes persones, l'únic que hem de trobar el moment en el que ens sentim preparats, i evidentment que moltes vegades hi ha moltes pors, jo també les tinc, però quan vaig decidir emprendre aquest camí literari, vaig decidir emprendre el camí, vaig tenir pors, i tinc pors encara, però continuo amb aquestes pors. Llavors animo a que qualsevol es plantegi i connecti si realment encara no ho ha trobat amb això que li agrada fer i que per què no, ens podem dedicar a el que ens doni la gana. Gràcies. I dir-vos que aquest proper divendres 21 de juny estaré a les 7 de la tarda a la Biblioteca del Districte 3 per presentar la Berta, perquè em pregunteu el que us vingui de gust preguntar-me, per parlar-vos potser una miqueta més d'alguna coseta que hi ha per aquí dintre sense fer molt spoiler. O sigui que esteu convidats i convidades, i si us ve de gust adquirir un exemplar, jo estaré encantada perquè m'agrada molt dedicar-vos, i també el podreu adquirir aquest divendres 21 de juny a les 7 de la tarda.